Saluda el capità, senyor Salvador Frau, de la fila Inquisidors, el seu ambaixador, senyor Fernando Morell, de la fila Feixucs, el senyor Enrique Moya, alcalde de Pego, que tinc a la meva esquerra, i la senyora Núria Gómez, presidenta de la Junta Local de Moros i Cristians de Pego, que tinc a la meva dreta, i totes les filaes. Inquisidors a la gamba, musa, Feixucs. Almogades, conqueridores, beduïnes, bé! Templàries, algarades, abençaïnes, bé! Algarrapets, albarrins, coscolls i ladrà, bé! Sou l'essència de la festa. I ara, silenci. Falten 2 minuts per a les 7 del matí. La nit ha sigut calorosa. Amb l'alba s'alça una brisa fresqueta que ve de la ja desitjada mar. La replaceta és un silenci fresc com de cisterna. Només se sent fugaçment un colom que bat les ales i vola baix. La gent va venint i s'acomoda a les baranes o a les voreres. Fa un silenci de son encara. Els músics, tots amb camisa blanca, ixen de tot arreu i el matí es deforma reflectit a la campana lluent d'una tuba. Els moros de la gamba preparen els trabucs i formen. Uns altres moros més enrere es preparen. Allà baix es mesclen les bandes d'uns i altres en una germandat de do, re, mi, fa, sol. Si xerra algú és fluixet, com si tinguera por de despertar el sol que no gosa encara traure el cap per darrere les cases. Silenci. Un xiquet que menja pipes fa sonar un crec, crec, crec estrident i massa matiner. Molt de silenci encara. Calma. Quietud. Tensió. La replaceta és de cotonpèl. Algú mira el rellotge. Falten i només el net batall d'una campana partix en 2 al matí i al so d'una marxa estudiada els moros de la gamba enceten el moviment ritual. Encara no caminen, només fan un balanceig inaugural. Música. Són les 7 i amb la diana comença el dia. Aquell silenci és ara un aplaudiment sentit, familiar, respectuós. Va passant la fila i se'n forma una altra més avall. Feixucs, les abençaïnes, coscolls, beduïnes, la que siga. Pego està en mans dels moros i dels cristians dels moros. I visca la festa! Però reculem en el temps. La nit passada ha sigut per alguns més llarga que calorosa. Han sopat en harmonia menús elaborats i ritmes festers. La commemoració de la guerra de cada any entre Jaume I i Alarrach va començar, si seguim reculant en el temps, amb les voltetes, cercaviles i entrades de bandes, marxes, reverències al capità i visites de cortesia. De càvila a càvila, d'amics a amics, encara que les gelades siguin de colors diferents i els pesos marquen les diferències pacífiques entre uns i altres. Contestant a la història, si Pego podia tancar
ruta de la vall cap al Alcalà i Alcoi en el temps d'aquells cabdills insignes, ara és un poble de portes obertes. Al ball de nit, la vespra de la diana que hem evocat, cadascú va ballar amb qui va voler. Va ballar i va beure i va parlar si la música i la tropella el deixaven. Tot pego, moros i cristians dels moros, mores i cristianes dels moros, era una batalla de besos i abraçades fraternals. I l'endemà, avui, i l'endemà passat, i encara l'endemà passat i l'altre, és a dir, el diumenge amb l'entrada jove, la música ressonarà per tot el poble. I tot el poble veurà com els moros triomfants i els cristians vencedors desfilaran orgullosos mostrant les seues armes i la seva imaginació guerrera sense domini ni vassallatge, en una cordial demostració identitària de cadascú. Totes les guerres haurien de ser una gran abraçada col·lectiva sense bombes ni morts. Sense bombes ni morts, sense injustícies ni prepotències, sense invasors ni envaïts, sense agressors ni agredits, sense perdedors ni vencedors. Visquen tots els moros sense distinció de raça, ni de color, ni de llengua, ni de sexe, i visquen tots els cristians que siguen bons, i visca Pego sencer i els seus moros i cristians. Bona nit.